L'ermita de Sales entrarà en una nova fase de restauració. La Diputació serà l'encarregada de dotar de pressupost aquest projecte que permetrà recuperar una activitat estable a l'edifici més antic de Viladecans. El que fa la Diputació és posar d'acord les dues parts de qui s'ha signat aquest conveni i col·laborar amb prop de 400.000 euros per la restauració total del que és l'ermita, que ja s'hi havia actuat anteriorment, però diguem que aquesta és la fase final que permet restaurar les pintures i deixar el que és l'ermita que estigui preparada per l'ús religiós i per l'ús cultural. La millora també inclou equipament interior i un projecte museogràfic i una vegada finalitzada es podrà posar en pràctica el conveni d'usos signat entre el Bisbat de Sant Feliu, propietari de l'edifici, i l'Ajuntament. No hi ha una cosa encara definida, però és normal doncs, que amb motiu d'un aplec, amb motiu de la celebració del patronatge, que es pugui fer d'algun acte regularment, pot fer-se també una cosa periòdica, com una expressió de la devoció ciutadana secular a la Mare Déu de Sales. Hi ha altres programacions o actes que es puguin preveure, no?, en el seu moment. La idea és, per una part, fer una explicació d'allò que hi ha dintre, és a dir, en si mateix l'ermita serà un petit museu, hi haurà un centre de divulgació de la importància tant de l'obra arquitectònica com de la importància de les pintures interiors i de tot el que conté, i per altra, això significa que es podran fer activitats, que es podrà fer qualsevol tipus d'activitat cultural i d'iniciatives allà, i per altra part també doncs, tindrà els usos religiosos puntuals. El conveni de l'ermita tindrà una vigència de 25 anys.